¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Buenas, com va la marxa? Estem així, l'alegre muchachada d'este programa tan bonico. I tu què saps? No has vist mai este programa, això és una meravella. Coses de les Afores, nostres coses, en pregunta, en format de concurs, però que no s'alarme ningú, que això és una cosa fàcil, de veritat, estem així en bona harmonia, gent de casa, ho passem de categoria, n'hi ha regalets, això sí, teniu que ser d'una associació o de diverses, això sí, vindre així també, en comandita, ho passem molt bé, i a la marxa de Cádiz, sí senyor, i la representació d'avui, m'agradaria que no m'enfocàreu a mi, que estic més vici que el TVO, i vegeu ahir el que tenim. Però escolta, de lo bueno lo mejor, mireu ahir, quin pomell, serà bonico això, quin quadro, això és realment extraordinari. Els negres a l'esquerra, els blancs a la dreta, han vingut organitzats, mireu-los que templats, hi ha en barba, sense barba, bueno, i qui són, qui són? Esta quadrilla que hem vingut avui a visitar-nos és un luxe, de veritat que sí. Crec que avui tinc quimera que anem a acabar el sopar en un dolcet molt bo. Ara després veurem. També vos aguardarem alguna cosa si voleu vindre. Però vos presente l'equip de l'esquerra, veig que sigueu els que toqueu la guitarra en loquillos. Veig que los trogloditas. Mos agrada. Que sou rockeros? Sí, jo un poc sí. Sí? Prou. És una associació que se diu Quatre Gats. Veniu de Ròtova, teniu una representació, hem vingut tres, però hi ha més gats per allà maullant, per Ròtova n'hi ha més, no? Tenim una vintena de gats, una vintena de gats. El que passa és que ens diguem és quatre gats perquè de normal quan solem anar a les curses no som mai més de quatre. Però cada volta més, hi ha molta més afició, el tema del running popular i tot això, està agarrant un auge bàrbaro això, no? Està molt bé, estem molt contents. Fenomenal. Tu eres Nando, no, Nando? Jo soc Nando, sí. I tu quina marxa portes en els Quatre Gats? De què t'encarregues? Jo m'encarrego un poquet de tot, igual que els meus companys, perquè així som més quasi que una família i ens encarreguem pràcticament tots de tot. De normal solem fer alguna morzaret, i si m'ha córrer, jo m'encarregué una miqueta del tema de buscar si mos fem un xandall, algun xalequet, el tema econòmic, un poquet de tot. M'han dit que fas molt bones coques de Daxa també, m'han dit que Ròtova tenen molta fama, si voleu anar a Ròtova, aneu allà a casa Nando, que vos atendrà molt bé. I Vicent? Vicent m'han dit que tu eres un figura. Este Vicent fa una cosa que es diu Iron Man. Això què és? Superhéroes d'això de Marvel? Això és, doncs mira, la gent que no es conforma a fer carreretes, doncs fan carreretes més grans. Collins, de grans. I res. És com tres competicions en una, aixina, però... Comencem nedant 3.800, continuem 180 quilòmetres en bici i acabem un passeiget de 42 quilòmetres. Vius aixina, deixant-te caure. I això ho has fet tu? Ho vaig fer, però no crec que ho torni a fer. Estàs de bregat i de prim, i caguen son, i això que menjaràs allí de bona cosa, allí també en Ròtova. Bueno, un grup esportiu pel que estic veient, però també una associació de bons amics, en la qual està Iber també, mireu-lo Iber. Muy bien. I caguen, com estàs Iber? Muy bien, de categoria. Tu què fas allí? Jo poc, jo soc el que menys fa de tot. Jo és com boia pels mosarets, pels dinarets, perquè... Van dir que tu domines molt bé la brasa. Tu vaig dir, per la torreta això Iber, que controla molt bé la brasa, té bona carneta i això... Doncs no res, jo és que no puc córrer perquè estic així lesionat, però bé, jo a la bici encara pego prou. Bé està. La ruta d'Ojos Negros que vam fer de primera va ser una història que té la marinera que mos va caure en aigua de Padre Senyor Mío. Bé està, bé està. Bé, de categoria, fan bicicleta, fan esmorzarets, una associació d'ací de la Safor, de Ròtova, una meravella. I contra qui competixen? No ho tindran fàcil, ni molt menys. Mireu que tres cavallers, mireu que tres pelailles, mireu-los ahir. Ells són representants, avui, d'una associació a la que tenim moltíssima estima. Probablement, sense dubte, diria jo, que probablement la més dolça de les Afores, perquè són
mestres, bueno, i aquí hi ha mestre i aquí, però bueno, tots saben l'ofici, forners i pastissers de Gandia. Com esteu, trio? Muy bien. De categoria. En representació d'un col·lectiu de molta gent sou. Sí, ara mateix som 11. Alguna volta sumarem més, quan s'animen més pastissers, més forners, però de moment som 11. Bé, està, de meravella. Així, a esta banda de sitting a Salva. Què passa, Salva? Què tal? Buenas tardes, muy bien. Tu, en el nom portes també el teu obrador, no? Sí, i bueno, la teua especialitat, aixina, que és el que tot vos sis bé, ara ho comprovarem, que encara no ho hem comprovat, que esteu veient com ahir en el faristol mos han portat un regalet. Dios, que ja voldria pegar-li un mos, però bueno, esperem. Tu que... ¿Qué domines más o qué es lo que te agrada más hacer? Bueno, dominamos todo, dominamos muy bien la pastelería dulce, la salada y la hemos combinado y hemos creado una empresa de catering con lo que hacemos que la pastelería salga a domicilio. Correcto, estem parlant de, clar, que pastissers també feu pastissets salats, que això és una meravella, sí senyor. En el cas de Pepe, tu Pepe, quina és la teva especialitat? O li pegues a tot també? A casa es fa de tot, un poquet de pa, un poquet de pastelleria, però en els rotllos, panous i tot això tenim una especialitat gran i la gent s'anima sempre a vindre. Jo m'animaria amb tu a que s'anomeni per part de la UNESCO el panou patrimoni de la humanitat. Home, això té que ser patrimoni, això com no pot ser? Jo si tu apoies, jo vaig darrere de tu. Sí, home, per l'amor de Déu. I la regalla, i la regalla. Només hi ha un problema en el panou. I jo comence... Sí, també, exacte. Toca la faig... No puc acabar. És que no, és que està que no me faig en ell, no hi ha manera. Però bueno, això és que està fet amb bons mestres. I Ricardo, del Grau de Cantó. Del Grau, sí senyor. Tu quina marxa portes, Ricardo? Jo bé, jo començant, jo porto un any en el forn ara i... Estem ahí pegant-li, més que res, el tema del pa i la pastisseria tradicional que s'ha fet tota la vida. Molt bé, i en el pa... Coques dolces, coques salades, de tot. Coques salades, boníssim, eh? En el pa torneu a fer el pa com, che, el pa de massa de tota la vida, perquè... Un pa assaonat. No estic en contra de ningú que el compre per ahir en qualsevol puesto. No vaig a dir quin puesto, però no, home, aneu als forners, home, que ho fan com en tota la vida. Com ho fes tota la vida. Ai, que agarres un, te fas un bocata, home. Està agarrant-me una fam avui, no sé per què. Bueno, va, anem al lío, que anem a la marxa. Anem a les preguntes, aixina, que vaja molt bé. Que així no medim ni qui és més ni qui és menys, saps com, eh? Així és passar un bon rato i a la marxa en preguntetes i au. A veure, per a quatre gas de Ròtova, a veure, la primera és, quins dies es celebra el porrat de Sant Macià? No sé si vos sona de algo, temps. Porrat de Sant Macià, quins dies es celebra? Ja ho teniu clar? Sí, ho tenim clar. A veure, tireu. Es celebra sempre l'últim cap de setmana del mes de febrer. Muy bien. Cap de setmana sencer, coincidint en que l'últim diumenge siga dins del mes de febrer, clar. Perfecte, molt bé. Che, no tinc res més a dir, només que convidar-vos, no? Mos donen per convidats, que mos conviden ells del Forrat de Sant Macià. Bien. A veure, a quina vall pertany el municipi de Ròtova? No està complicat, pensant gent de Ròtova, com han vingut estos quatre gats. Ho teniu clar? La vall del Bernissa. Mucho ahí, sí senyor. Vall del Bernissa. Molt bé. Podria dir que seria subcomarca tampoc, perquè en realitat és per un racó molt bonic, efectivament, de la nostra comarca, que rega, efectivament, el riu Bernissa. A veure si sabeu dir-me de quin color és un barranc que fas el barranc, vas tac, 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 vas fent el barranc, vas fent el barranc, i acabes en el castell de Borró. Vas fent el barranc, tac, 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 i acabes en el castell de Borró. Entonces, estàs anant per un barranc que té un color. Per què és? Barranc blanc. Barranc blanc, mucho ahí, Iber. Sí, senyor, és conegut com barranc blanc. Encara que sigui baladre, doncs depèn, pot ser blanc o pot ser d'aquell color així, una roseta que té el baladre, però és conegut com barranc blanc. Muy bien, muy bien. Parlem de cine. Esteu de cine, bé? De cine. De cine, de categoria mundial. I en el cine de Ròtova està dedicat a un important escritor. Home, n'hi ha altres escritors, però este era molt bo. Este era un xaval que se posava a escriure i ho feia prou bé. De qui parlem? Cine Cervantes. Cine Cervantes, sí senyor. Que nom, és un nom bonic, no? Molt bonic, la veritat. És un nom bonic. Però que se fascina en el... No, però molts anys que no es fascina. Últimament s'utilitzava per a fer assajos de la banda de música i tal, però ja tampoc. Ja tampoc, no. Està restaurant-lo, vamos. Està restaurant-lo. Ah, sí? En procediment. Eixos edificis s'han de cuidar, home. Són patrimoni sentimental i arquitectònic dels pobles. De veres que s'ha perdut el tema de... Ja no es fascinen els pobles, xe, lo bonico que era. Anaves al cine allí, el Gallinero... La fila dels mancos, tota aquella cosa bonica dels cines d'antes. Bueno, més coses. Anem a anomenar un músic molt volgut, molt estimat en tota la
en tota la terra valenciana, especialment en la Safor, músic i compositor que porta el seu nom l'Escola de Música de Ròtova per motius que ja han nomenat, així en alguna ocasió. Temps. Miquel Villar. Hombre, el mestre Villar. Gran mestre. Ostres, glòria estiga, eh? Sí, sí senyor. Un gran mestre, molt volgut, efectivament, i que Ròtova va deixar prova del seu magisteri, durant molts anys. El mestre Villar, sí senyor. De nou un record per al gran mestre. Bosqueda, la número 6, diu, anem a veure, a quin cultiu es dedicava el riu Rau, un riu Rau que s'ha recuperat recentment, també ho hem nomenat així en el programa, Ròtova, vos recomani la visita, és un centre d'interpretació, si esteu veient-lo, la restauració molt bonica, però clar, a cultiu de quina especialitat? A la pansa. A la pansa. El seu de la pansa. Muy bien. Hi ha encara tradició de cultivar la pansa en Ròtova, anar perdent-se això, no? No, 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 ja no. Queda com a vestigi, diguem, com a memòria, sí, no? Correcte. Del que els nostres avantpassats es guanyaven la vida en la pansa. Sí, sí. Correcte, anaven en el carro, sí, perquè la pansa, això se dia molt, que no sé per què, es veu que els barcos hi siguen des de Dénia. Anaven els llauraors en el carro, cara a Dénia, i quan tornaven, i aquella expressió de me caguen Dénia. En carinyo per als de Dénia. Ara, el llauraor en què es gastava els diners en Dénia. Ah, amigo, ah, amigo, cada un... Això m'han dit que ve d'això, eh? Sí, hi havia casinos i n'hi havia cabarets per allí. Lo de l'enxumeter ha sigut de tota la vida, trobo jo. Sí, efectivament, efectivament. Sí, algo d'això he sentit, algo d'això he sentit. Molt bé. Bueno, 6 encerts, 6 punts per als 4 gas de Ròtova. De moment anem calfant motors, són preguntetes fàcils, són del terme, són del lloc que dominem, no n'hi ha ningú problema i després tampoc. Atenció, per als forners i pastissers de Gandia, patró de la mocadora. Temps, aixina por la tira, ja, però aixina, sense... Sense anestèsia. Això dic jo, Sant Dionís. Sant Dionís. El que no sé és per què està associat a la mocadora este sant i per què està associat, algun dia avui investigarem, al romanticisme valencià, perquè és el dia dels enamorats valencià. Lo de Sant Valentí està bé, no dic que no, escolta, Sant Dionís és el nostre. Efectivament. Molt bonico. Serà patró dels forners, també, imagina, o no? No, no, no. Ah, no? Només de la mocadora. Ah, dels forners, quin és? Dels forners, a Cingandia sempre ha sigut Sant Antoni. Sant Antoni? Ara però que... el de el porquet? Sí, sí, ah, el de set de gener. El dels animals, i del porquet? Ah, molt feia bé, molt bé. Casa, ell feia el pa en casa. El que feia? Ell feia el pa en casa. Tota la vida s'ha dit. Sant Antoni era molt de fer-se el pa en casa i després el que li sobrava ho tirava als porquets. Claro. El porquet veia poc. Tot està ben filat. Està ben filat. A veure, atenció, pregunta. Si jo vos dic que me digueu una associació gastronòmica de la cosa de la Papàndia, de la Safor, presidida per don Abelino Mascarell, de què estic parlant? Temps? Sí, l'associació de la Fideuà. Mucho, sí senyor, però no només de la Fideuà. De Gandia. Mucho, efectivament. No, de Gandia. Estic molt emprenyat perquè ara últimament hi ha una marca d'aixes que fa Fideuà en pot i li posa Mediterrània. Encarinyo a la resta de la Mediterrània, però la Fideuà... De Gandia. De Gandia, home. Diguem-ho així, clar, patrimoni de la humanitat també, juntament amb el Palau. Home, per l'amor de Déu. Digue vostè que sí, efectivament. A quina entitat, va la tercera pregunta, va anar, vosaltres fareu la mostra de Mones i Panous, que celebrau el passat mes de maig, en gran èxit de crítica i públic, els diners que replegàreu, què fareu en ells? Temps? Doncs guardar-ho ben guardats? No, els duguerem al preventori i farem allà un berenaret en tots els xiquets i tot. El qual vos honra a muntó, efectivament, perquè tirar una mà al preventori és algo que portem en l'ADN els saforencs i també, efectivament, els forners. El preventori infantil, muy bien. A veure, quan teniu aixina, teniu un lío en l'Ajuntament, porteu bé en l'Ajuntament? Bueno, pim pam. Tira ja floja. Sí, regulim bien, va, regulim bien. Sí. Un rifi, un rafe, un pim pam. Sempre podríem donar algo més. Correcte. Imagina que quan tingueu que anar allí a tractes en l'Ajuntament de Gandia, vos les vegeu en el comerç, en el regidor, perdó, regidor de comerç de l'Ajuntament de Gandia. Teniu una certa idea de qui és este home? Sí. Temps? Bernardo Mendieta. És bon home. És molt amic nostre. S'alegra quan mos veu. Sí, jo m'alegra també que hi hagi bon rotllo i bona relació. Efectivament, Bernardo Mendieta, regidor de comerç de l'Ajuntament de Gandia. Atenció a la pregunta número 5. Esta vos la tira dura. Parlem de la coca de Sant Joan, cavallers. Dels ingredients fonamentals de la coca de Sant Joan. N'hi ha diversos, però hi ha una fruta. Fruta, no? Que jo sàpiga, no? Només n'hi ha una. Dic jo, no ho sé, n'hi ha més. Tira la pregunta, perquè... No, la pregunta és quina fruta, eh? Ah, va.
temps. Home, posem no, fruta escarxada per damunt. Sí, posem fruta escarxada. La principal, la de vino, el cabello de ángel. ¿Te refieres al relleno, el relleno de cabello de ángel o la fruta que de cabello por arriba? Vale, y per dalt poseu fruta escarxada, però fruta escarxada la que cau, igual té un tros de pera. No, no, un tros de... posem no, pera, no. Posem taronjeta, també n'he posat. Taronjeta, molt bé, guindes. I una pregunta tinc, fora de concurs, per als mestres. No, home, no, que puntue doble, està. Què estem fent ahí? Ah, mucho bien, coca de Sant Joan de Gandia. Ara m'explicareu una miqueta, està reviscolant-se, no? Recuperant este i altres postres genuïns de la Safor. Dic jo, això del cabello d'àngel, això d'on se trau? Del moniato? Això no, d'on se trau? No, això una, perdoneu la meva ignorància. És una, moniato, és una moniato, espècie no? De carabassa. És una carabassa. Com si fos una carabassa de meló. Sí, és com un meló, és un... molt paregut a un melonet, però és de la família de les carabasses. És una cucurbitàcia sí. De la família. I ho poses a bullir. I com se diu la fruta, diguem, o la com se diu? Cabello? És un... És, jo sempre l'he conegut com el melonet del cabello d'Àngel. Melonet de cabello. S'entraven pocs, a les fruteries de Gandia. Vos confessaré que no és el meu relleno favorit, però aquí li agrada molt, ja que no, sí, fi, sí. I tal. Jo soc més del moniato, tire més al... Fé, nostre moniato de tota la vida. Escolta, això de recuperar els dolços tradicionals està molt bé, com la coca de Sant Joan. No estan recuperant-se, Manta? Es un poquito la función que estamos haciendo con la asociación. El asociarnos ha sido para empezar a recuperar esas cositas arraigadas nuestras, sacar esos dulces que se están perdiendo y a la vez, de alguna manera, promocionar los artesanos que somos y defender un poquito nuestro oficio. Podeu comprar un buigau. Però que siga de l'associació, home, el que vulgui, però que siga... D'un horno tradicional. Que siguin forners, home, que siguin obradors tradicionals, claro que sí, lo nostre, muy bien. Quin dolç típic, mira, parlant de dolços i de recuperació de dolços tradicionals, es va recuperar per a retre a més homenatge a la família Borja. Temps. Bueno, tenim un company que va traure la trena borjana. Això podria valdre com a resposta correcta. N'hi ha algun més, així inspirat en la família Borja? Jo és el que conec, no? Sí. Trena borgiana, sí senyor, estàvem parlant d'aquesta trena borgiana. Com es fa aquesta trena? O té el secret, este company? El secret el té Raül, de la pastelleria Raül. Ah, amigo, això és cosa de Raül, molt bé. Sí, sí. Fenomenal, che. Anirem a Raül a dir-li-ho. 6 punts per als 4 gas de Ròtova, 6 punts per als pastissers de Gandia. De moment la cosa va bé, ara es complica una miqueta. Vinga, va, anem a la següent fase. És el que jo dic, per a gustos, Volkswagen, a veure, si vols comprar-te un cotxe, a veure, tu fes el que vulguis, igual tens un cotxe per a canviar, el tema del plan PIB i tal, jo el que te recomano és que te pegues una volteta pel polígono Alcobar i visites els amics de Gandia Motors que estan així a cara a València, saps, així a Madrid, en Gran Via Castell de Bairen número 30. Vols fer-te un Volkswagen, el que jo te recomano, home, a més és l'econòmic de la sèrie, és un cotxe menudet, però escolta, amb moltíssimes prestacions, sabeu que té una cosa que es diu, com es diu? Càmera de marxa atrás. O sigui, tu, clac, clac, i tens una camareta i tal, i xina, per no pegar-te el toquet, xe, està molt bé, velocitat de crucero adaptativo, xe, Volkswagen, alemà, de categoria, un bon motoret. Xe, motoret, com un motoret, anem així, a la següent fase del programa, xina, que anem allà. Ara anem a veure. La cosa és que jo faig una pregunta, però si no se sap, n'hi ha possibilitat de rebot, però encara no hem de pretar res. Molt bé, anem allà. Pregunta, per tant, per als 4 gats de Ròtova. En Ròtova hi ha gent que li diu Ròtiva, no? Sí. També hi ha molta gent que li diu... Antigament més. I antigament gent... encara més. Sí. Ròtiva. Pues direm Ròtiva, que està molt bé, també, dir Ròtiva. A quin poble ens dirigim? Anem a veure. Vull dir, la idea és que anem a un poble, per carretera o en bicicleta, vull dir, també podem pegar un d'això, però anant d'això. Entonces, tenim que anar... Entonces, a ese poble que tenim que anar, a veure si m'explica jo, eh? Tens que passar per Botons, per Llocnou de Sant Jeroni. Saps? Vull dir, anem a un poble i tens que travessar Llocnou sí o sí. O tens que rodar, passar per Burgos, però en recte, ells és la pregunta. A quin poble anem? Ostres, veus que xula esta pregunta? A mi esta m'agrada molt. Tens que anar a un puesto? Tens que passar per Llocnou. A quin poble anem? Jo crec que és el Miserat. Home, sí senyor, només ho teniu ahir en el rogle. Sí, però el que està bé. No, però ara que no n'hi ha que passar, que al Miserat no passes tot el poble de Llocnou, només entres el desvies. Bueno, però tens que passar, perquè no hi ha una altra possibilitat, no s'ha fet una variant ni això, tens que passar per Llocnou. No tens que travessar Llocnou, és el que vols dir tu, no tens que travessar-lo sencer. Caram, és que es filen prim estos 4 gats, vull dir, sí, correcte. Molt bé, ara és pregunta per als forners i pastissers.
en quina localitat, sempre és de les Afors, són coses nostres de casa, trobem un xicotet tren que recorre i rememora el tradicional ferrocarril que anava d'Alcoi a Gandia i viceversa. Es diu el Parc del Trenet de Temps. En Almoines. Muy bien, ¿ho anat a visitar-lo? Sí, sí. D'obligado cumplimiento, ¿eh? D'obligado cumplimiento, así está la historia, así está la gente, una fotografía, efectivament, d'una de les màquines de vapor. Visita obligada al Parc del Trenet d'Almoines. En els nanos se passa de categoria. Muy bien, muy bien. Que diu que... Ai, que li hem fet... Ho han atacat uns vàndals, hem fet algun... Home, per l'amor de Déu. Home, per l'amor de Déu. Home, ja. No hi ha altra cosa que fer, home, que fer-li mal al Parc del Trenet. Home, cuidem les nostres coses, per l'amor de Déu. M'han dit, posa reivindicatiu, Joaquim. Sí, senyor. He posat paraula reivindicatiu. Faré un mític, així. És un parc molt bonic, és de veres. És... Che, molt valuós. Che, no, home, no em fem malbé, per l'amor de Déu. A veure, pregunta per a quatre gats. Diu, quin monestir va ser reinaugurat a finals d'ara fa quatre dies, a finals del mes de gener? Van anar allí el president, Fabra, però tot el boato, tota la cosa. Es va inaugurar, portava mesos d'obres, mesos i mesos d'obres. De quin monestir estem parlant? Temps, joia de la nostra arquitectura, òbviament. Que el monestir de Santa Maria de la Valldigna, de Simat. Muy bien, sí senyor. Heu anat en bicicleta també allí, sí, heu parat allí. Parat, sí. Fantàstic, eh? I una glòria, efectivament, de la nostra arquitectura. Ireu-lo il·luminat. No em falleu cap. Maborrone. Falleu cap, vosaltres esteu igual. Ei, opa, que són coses nostres i s'han de saber. Igual això li ho pregunten a uno de Valladolid, l'ha fet un desgraciat, però per vosaltres que sabem les coses del terme, doncs pues ahí està. Molt bé, che, una passada, una passada. El monestir Santa Maria de la Valldigna, muy bien. Parla de la nostra història, també. Estem en època de porrats, eh? Estem en esta època de frescoreta i de porrats. El porrat de Potries, enguany del 3 al 8 de febrer, es celebra en honor a Sant Blai. Però... Pregunta per als forners. Molt bé. Però sabeu quins poders se li atribueixen a este sant? Temps, com si fora un superheroi. El sant, sabeu que tenien aquells poders, superpoderes. Tu, Ricardo, curar-te de la gola, el curava de la gola, el passaven los sedes i ja estava solucionat per tot l'any. Per tot l'any. Sant Blai gloriós, aparta't el xic i deixa't la tos. Això és una resposta completa, sí senyor, Ricardo, això és un aplaudiment, senyor, el refrany i tot, mucho, i que passaven en l'osset, beneït, efectivament, per la goleta, moviment, també és tradició que beneït, una miqueta d'au i de lli de la pica, tu també te ho pots menjar i també es veu que fa l'efecte, pot ser un tros de panou o de coca de Sant Joan, ja segons, o de trena borgiara, ja tries tu de la parada. Lo que no sabia jo que este Sant Blai gloriós, que va fer este, diu que va fer un milà que peixau lo de la goles, però sabeu per què és? No. Ara t'ho vaig dir, xira, és que este era, este home, el sant original, era turco, el tio, però bueno, molt bé. I diu que va fer un milagre, diu que li va traure un xiquet, que se li quedava una espina d'un peix. I el xiquet estava allí i li va pegar una pam, va pegar una tomba en l'esquena, pom, el xiquet va treure l'espina, diu, milagro, milagro, home, no era pa tant. Jo això també ho he fet, sense tant de perill, però des d'ahir li atribuïssen, en tot el carinyo, a Sant Blai, en tot el respecte a tots aquells que siguen persones religioses, eh? En tot el respecte per a Sant Blai. Molt bé, molt bé. Vinga, va, que m'enrolla així com les persianes. És pregunta per a... A veure, en esta pregunta jo no diré ni temps ni res. Jo aniré dient-te un refrany. Aniré dient-te un refrany i quan voleu el completeu. Si no el sabeu, passarà als forners. Aniré dient tac, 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 tac. Quan tingueu clar, pam, el completeu. Acabeu el refrany. Si... Bueno, no s'atreviu, és que és molt pronte, val. Si el... És pronte. Si el Mondúber du o fa capell... Acaba el refrany. Piques part i fes cordell. Eres un fenomen, sí senyor. Muy bien, muy bien. Si el Mondúber va capell, piques part i fes cordell. I damunt t'has apretat ahí, bueno, vamos, perfecte. Foc en ell. Tio, com un refa... Este el sabíeu, gato? No, sí, Ricardo, sí. Sí? No. A que no ho sabíeu? No ho sabíem. Paregut. Refrany molt tradicional, molt valencià, que depèn del nom de la muntanya també se li posa, perquè allà en la Marina també li diuen el Mongó, en fi. El Benicadell també ho diuen. El Benicadell, quan el Benicadell fa capell... Té més sentit que fora del Benicadell per el tema del capell. Sí, sí, per la rima, és possible. Però bé, anem exportant també els nostres refranys. Muy bien, pastissers i forners. A quin municipi de les Afors
Pensava que anàvem a una altra comarca. No, hi ha una nevera, però una nevera no de les que s'enxufen, una nevera natural. Una nevera del segle XVIII. Entonces, què se feia en esta nevera? També és qüestió de pensar si no sabeu on pot estar. S'arreplegava en els mesos de neu, ara estos dies que ha nevat, bueno, sí, per la Safor no ha nevat, però bueno, quan neva, arreplegava, com eixa cova, eixa nevera arreplegava el gel i s'utilitzava durant la resta de l'any. Esta nevera de la Safor, ja dic, del segle XVIII, estava a on? Temps. Estava, està. De la Safor, de la Safor. Ara tenim una Kelvinator i dius, en la Safor, en la Safor, sí, en la Safor. En altres llocs també n'hi havia, per la zona de... d'Alcoi també n'hi havia. Pot ser la zona de la Droba i Barx, allà? Home, la zona... a veure, quina zona, clar, és correcte, és correcte. Va, no vaig a posar-me, estupendo. Bueno, que digues Terme de Barx, efectivament, sí, correcte, correcte, molt bé, estem parlant en Barx, efectivament. També molt agradosa si estem veient, molt agradosa de visitar. En esta remodelació, en esta conservació, molt visitable i molt bonica, i parla també dels nostres orígens. No hi havia manera de conservar en fred, doncs el gel se guardava ahir en la nevera. Molt bé, com ara, d'altra banda també, però ara és pel gin tònic, ara és per un altre tema. No, home, no, pel que se vulgui, pel que se vulgui. Molt bé, és pregunta per a... Muy bien, per als quatre gats. De quin poble és alcalde Francesc, en el poble diuen Paco, així en la família, Francesc Serralta, temps. Francesco Paco Serralta és alcalde d'un poble, de la Safor. S'ha acabat el temps? Xeraco. Què? Xeraco. Però això és una pregunta? Xeraco. És una afirmació? Sí. Xeraco, l'home és alcalde de Xeraco? Pensem que sí. Pues sí, efectivament, la resposta correcta. Muy bien, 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 bien. Francesc Serralta, alcalde de Xeraco, besta, besta. No sé com coneixeu Ador. Ador, heu anat, coneixeu més o menys el tema. Anem a veure. Està igual, estos que són més deportistes la saben. N'hi ha tres opcions, tres possibilitats. Pot ser que la resposta siga una, dos o tres. I el que parlem és que en Ador, quantes zones esportives, hi ha diverses zones esportives per a fer esport. Allí que té l'Ajuntament, el seu esplai, la seva cosa, els xiquets, la gent pot anar a fer esport. Quantes zones esportives hi ha en Ador? Ho sabeu? Temps. A veure, doncs igual resulta que en tenen una, i dius, bueno, fa tot el món allí esport, diguem-ne, en aquesta zona esportiva. Pot ser que ne tinguin dos, perquè tenen això i allò altre, o que siguin tres. I després hi ha una altra també, que fas un total de tres zones. Nosotros pensamos dos. Pensáis dos. Pensáis dos. La zona de la piscina i la zona del camp de futbol. No està mal tirada, no està mal tirada això, no està mal. Però no és correcte. Rebot. Són tres. Perquè falta quina? Està la piscina, està el pàdel i està el frontenis, la zona del frontenis. Les tres zones, aneu a fer ahí pàdel, també li pegueu a tot. Li pegueu a tot, li pegueu a tot. Així, entre les xatxa fort, molt ajuem el pàdel en dos de vosaltres quan cuica. Se juguem un panou d'espastisset. Molt bé, podíem fer un dia una patxanga. Sí, efectivament, les tres zones esportives, la piscina, el frontó, i després el que és la zona poliesportiva pròpiament. Sí, senyor. Bueno, com tenim el marcador? La cosa està igualada. Això és un 11 punts per als quatre gats de Ròtova, 9 per als pastissers de Gandia, però ojo, queda molt de programa encara. Ara ve una part molt bonica, que és aquella de reconeixes el teu poble. Quines ulleres que m'he fet? Xules, guapes, de moda. I a més de primeríssimes marques. Qui me les ha fet? Els nostres amics de Vision Audio, que estan en el carrer Benissuai número 2, en el Grau de Gandia també, en el carrer de la Verge número 23. L'oferta que tenim de Vision Audio estos dies és ulleres aixina, però de primeríssima marca, la tens en cristals progressius i antireflectants per 85 euros, de primeres marques. De maravilla, de categoria, no me les vaig a... M'hi veig de maravilla, m'hi veig. Bueno, va, anem a la reconeixes el meu poble, va, tirarem com sempre una imatge del poble, després acabarem, diguem si ho reconeguem, i a la marxa. Jugueu des de casa també si voleu, va.
estàs chill out, eh? Ens has posat una bona. Estruc, ens ha posat ahí un... Moment, no he dit temps, no he dit temps, a veure, entonces, llevem les mans, llevem les mans, llevem les mans, vinga, va, quin poble és? Temps! Caram, estan ràpids estos quatre gats, eh? Quin és? Beniflà. Caram, has festejat en Beniflà o algo? He anat a jugar a frontenis, ahir al frontó, això. He anat a jugar al frontenis, al frontó. Pues, quan he vist el frontó us havia dit, ja està. Ja està, pam, el frontó. Entre el padre i el frontó us porten fletxes. Vosaltres ho teniu clar. Jo estava mirant si trobàvem algun bar, no? No, viuen de nit, pobres de nit. El frontó tanque per la nit. En Beniflà n'hi ha forn? En Beniflà? En Beniflà? Suposem que sí, algun deu de tindre. No el coneguem, no el coneguem, però igual sí, té que haver. No, que no n'hi ha de... Susa diu que va molt a Beniflà, ja és molt fan de Beniflà, passa molt, va allí molt, i diu que no n'hi ha forns. Vols que me posi reivindicatiu, Susi? Anem a reivindicar un fort per a Beniflà. Home, això tenim que aclarir-ho. Va, tenim un altre poble de la nostra comarca, una altra localitat. Anem a veure. Tira-li. Vale, quan jo diga temps, eh? Té mar. Això ho tenim clar. Una platgeta molt lacerà. Mira, ja està el frontó. Ja l'han conegut. Ja estan perdits. Moment! A veure, no he dit temps, no he dit quin poble és. A veure, mans fora, per favor. Quin poble és, temps? Sí, mans fora. A veure, moment, sí, sí, descalificat. Ara tinc que posar un àrbitre així. És com un duel, val? Val. Temps! Escolli. He aguantat-la jo. I si no fora? Al millor la falla, eh, que n'hi ha possibilitat de rebot. No, no, ja, sabeu quin és? Ja he eixit el padre. Guardamar de la favor? Sí? Guardamar? Pensem teniu clar? Que sí. Pensem que sí. Penseu que sí? Què vos ha donat la... Jo l'Ajuntament. Jo, no sé, jo una pizzeria que ha vist coneguda. Que rebo unes, la veritat. Que rebo unes pistes, també. És Guardamar, cavallers? L'heu reconegut, també? És Guardamar. Sí, sí, sí. Estos són... Esto, van per ahí en la bicicleta, padel, se ho coneixen tots. Així pàdel, el tenis i tot això. Pàdel, tenis, ara pizzeries... Mira, ens queda una altra tercera localitat. Vinga, va, a veure si esperes fornets. Va, tira-li. Ah, el rellonge l'ha fet pel mes, eh? No, però té o seria de temps. Encara que s'acabi, no patiu. Quin poble és? Temps! Això falla, eh? Això falla, això ha fallat. Molt bé. Reset. Pot ser, efectivament, que... És que, clar, me bloquegeu l'ordenador, estàs ahí pegant-li voltes del d'això. A veure, va, desconnectem, anem a fer un altre duelo. Sí que va. Sí, sí, no, no, va, a veure, mans fora, mans fora. Temps! Estos punyeteros dels quatre gats van més que meló. Quin poble és? Villalonga. Teniu clar? Sí, claríssim. Què ha sigut? Tot. L'esport, molt conegut. Molt transitat. Molt volgut, efectivament. Són ràpids, estos, que són ràpids, eh? Molt, molt, molt ràpids. Van a totes les curses i se'l coneixen tots els pobles. Un moment, va, van 14 per 9. Van 14 per 9, però encara queden 10 preguntes perquè ara arriba la fase final. Això ja és dins o fora, saps com és? Voleu un dinaret o un soparet de categoria i de qualitat?
feta a la brasa, que igual te fas un entrecot, que te fas, t'assassina règim, dius, ah, tu, un pollastret, que ve el xiquet, doncs me faig una hamburguesa. Brasapan. On està en Brasapan? En el centre comercial de la Vital. Tenen el menú kits, però els més menuders també, això va de meravella, perquè els xiquets estan allí, se torben, i tu metrimente, pam, a l'entrecot, saps? I què pots fer també? Ah, si t'agrada el cine, tenen el, un menú que és, tens el sopar, la beguda i el cine a 12,95. En el centre comercial la Vital, allí estan, menjar-se i de qualitat, Brasapan, a la brasa. Va, 10 preguntes, fase final. Vinga, anem allà. Va la primera. Mans fora, per favor. Aquí se va. A veure. Parlem d'un castell, d'un poble de la Safor. No es deixes que la sap tot el món, eh? No has d'anar-me el més ràpid que vaig. Un castell de la Safor té un nom, té el nom d'una santa, que se celebra el 26 de juliol. Temps. Mare Déu del Carme. Juliol, no. Està en Oliva. La Mare Déu del Rebollet. No, no, un castell. Castell de la Mare Déu del Rebollet, el castell del Rebollet. Santana. Castell de Santana. Bueno, esta primera, xoc fora, pam, se la deixem córrer, va. A veure. Esta sí que és... A veure, llevo les mans. De l'escola de pago, eh? Lo què? Ah, sí, ah, m'estic veient una imatge, sí, sí, que no li havia fet, no li havia fet càrrec, a la foto. Mira quina fotografia més bonica, nocturna, eh? Del castell de Santa Anna. De Santa Anna en Oliva. Bueno, anem a veure. Teniu que dir tres pobles de la Safor que comencen per a temps. Forners. El Miserà. Sí. El Fauir. Sí. I el Moines. Bé, està, correcte, molt bé, pum, per a Fornès i Pastres. I Ador també, i el queria la Condesa, efectivament. Pobles de la Safor que comencen per la lletra A. A veure, ara, el 13 de febrer, l'Ajuntament de la Font d'en Carròs lliura uns premis especials. És la 7a edició d'uns premis, un concurs de cartes que va consolidant-se any rere any. De quina temàtica té? De amor. De qui? De temàtica d'amor, Sant Valentí. D'amor, efectivament. 13 de febrer, al Sant de Màquenia. El 14 de febrer. Muy bien, el 14. Es poden comprar pastels, els pastis de Muy bien. Per Sant Valentín, efectivament, i així estem veient el... Fet un cartell molt bonico, en una rosa, i és, efectivament, certamen de cartes d'amor. Tu eres molt de la carta d'amor, Pepe? Jo, o més del WhatsApp directe? Jo més del WhatsApp. Més tu, WhatsApp, WhatsApp directe, sí. Directe, el que tinga que ser pronte... Que si sí, que si no, i ja està. Ja està. Però bé, el romancet i tot això també està bé, és una cosa molt romàntica, i si en Sant Valentí s'acompanya d'un dolç de la sessió de forners i pastissers, quedes a més de categoria. Vesta. A veure, esta pregunta parlem d'un convent. Jo us pregunto on està, en quin poble està un convent, el convent de les Esclaves. Temps. Forners. En Benirredrà. És que és Pacallà o Pacallà? En Benirredrà, però... Sí, correcte, Pacallà. Benirredrà, correcte. Convent de les Esclaves. Funciona? Estan els forners ara en este tram del programa. Per cert, estarà la cosa ahí de puntuació, com va? Ara ho mirem en seguida. És una informàtica mundial. Han reduït. Els pastissers 12 i els 4 gas de roto va 14. 14 per 12 i queden encara unes quantes preguntes. Com faig aquesta pregunta? A veure, el que vos pregunte, teniu que fer-me l'explicació de lo que va ocórrer. O sigui, va passar, vos donaré una mínima pista, i la resposta té que ser l'explicació de lo que va passar i el per què d'esta cosa. Una explicació senzilla de lo que li va passar a la delicada de Gandia. Temps. Això te la puc contar jo, la de la Salva. Hi ha un dolç, efectivament. N'hi ha un dolç. I de què va la cosa? Bueno, això mostra com nosaltres, que som de Gandia. L'explicació quina és? A veure, va. Pues a la delicada de Gandia anava passejant per la col·legiata de Gandia Mucho i, pobreta, li va caure una flor i es va morir.
en tan gran mala sort que a la chica, pues... Tu, per això era tan lo que delicat. No sap la gent és que era una flor de 6.000 de pedra. De 300 quilos. Que se va caure de la col·legiata. I per això el gesmil és tant de la Safor també i la Delicà també. I la llegenda, efectivament, de la Delicà de Gandia. Muy bien, muy bien. Anem a la pregunta número 6. Un moment, en esta pregunta farem una excepció. No diré la paraula temps. O sigui, apareixerà una imatge i en el moment que reconegueu, que de fet és l'escut d'un poble, encara, però sense menjar les mans ni res, apareix l'escut del poble, el mireu i en el moment que sapigueu ja apreteu. Jo no dic ni temps ni res. Ara Estrugo posa el... Tu tira-li, Estrugo. I ja, quan d'això... Quin poble és? Taverna de la Veïna. I cal, la mar serena, però no, no sóc com és. Ara però funciona, sóc, per lo menos. Però tu eres un fenomeno, Vicent, ràpid, però com has reconegut... Sí? Però com ho has reconegut tan ràpid? Castellet, el mar... El Castellet i el mar... De... Vicente fa Iron Man i el cap de setmana s'estudia les banderes del món i els escuts de la Safor. Home, per l'amor de Déu, sin que no m'hi ha ni sit. Tavernes de Valldigna, sí senyor, molt bé, collins. Sí, i això que s'ha quedat un poc... El del torque seu. Sí, estava fet així una miqueta apostes perquè parega la Torre de Pisa. Però no, en este cas és l'escut de, efectivament, Tavernes de la Valldigna. Quina final més bonica, eh? Està això, suem així la Mundial. A veure va, a veure va. Programes de Telesat Safor. No, un moment, no és pregunta. Vale, ara, lo de que no digui temps era només per l'altra pregunta. Ara sí que diré temps, a veure, podeu llevar el d'això? Això, saps, molt bé, correcte. Collins, programes de la... de Teleset. Este no, perquè se no quedaria molt, que ah, se fa preguntes ell del seu programa, No, un altre programa, que està molt bé, però molt bé, molt bé. Com ho pregunto jo, això? A veure, el programa és un programa de cantar que es diu Factor Vital. Qui ho presenta a temps? Qui ho presenta? Edward Forés. Edward Forés, sí senyor. Que feia molt ràpid perquè si no, no... Veis que sí, gallo, i este xicón de passapalabra també, tot anant tan ràpid. Sí, efectivament, el gran Edu, Eduard Forés, presenta divendres per la nit en Telesat Safor Factor Vital, el talent de la comarca. Efectivament, 4 gats, 16 pastissers de Gandia, 13, això és una final mundial. Internacional. Vinga, va, que mos queden preguntes per davant. A veure. Valencià, preguntem per valencià, correcte valencià, valencià normatiu. Jo vos diré una pregunta castellana, o sigui, una pregunta, perdó, una paraula castellana, i hem de dir la paraula corresponent en valencià normatiu. Valencià normatiu. En este cas també és en valencià tradicional. Fontaner, temps. I en Terner. Mucho, eh? Sí, senyor. I ràpid. Ay, Iber. Collins. I molt ràpid. Fontanero. Que toca-li el fontanero. Home, fontanero. No sabia. Sí, tampoc. Si digueu fontanero no passa res, però la paraula bona, llanterner. Tradicional, i a més la normativa és llanterner. Pareix que siga un d'estos oficis que s'ha perdut. I és el... Sí, sí. Yeah. Tu que eres llanterner. És... Porta en orgull. No, guanyen uns diners, també. Sí, sí. Ara menys, això de la construcció i tal, però escolta, molt bé. Bueno, bueno, vinga, va. Un altre d'este. Mira, mos ha agradat. Valencià del bo, eh? Valencià normatiu. I diguem una paraula, la diguem... Moltes voltes és de veres. La diguem en castellà quan tenim una paraula valenciana superbonica. Per a dir manantial, temps. Què diguem? Per a dir manantial? Brollador. Diguem què? Brollador. Què diu? Brollador. Brollador, sí senyor. Però són... Sorbanju! És la velocitat del rayo, saps el diu? I en sia, pam, són ràpids estos tios, tu. Efectivament, un brollador, per què? Perquè l'avia no mana, mana, en, mana aquí, mana en casa, la dona, petita. No, di aquell, que mana en castellà, però en valencià diem brolla, que bonico, brollar, brollador. Muy bien, muy bien, muy bien. A veure, instruments, instruments de música, perquè hi ha altra classe d'instruments que no són de... Instruments de música que calen per a les albaes, temps. Són? Faina i tabalet. Sí, senyor. Caram. No, és, li pega en efecte, a més. És que li pega com si li, pegara carxoc. El botó el traurà per a si. Sueu, això sí, esteu deixant-nos el faristol que està fet a pedaços. Ja. Ara pareix que va, antes s'havia enganxat. És que li pega de carxoc. Com si fora de pilotes, li pega de braguetes, és allò de, com el raspall, li pega tac. Pobre, està guanyant-se el jornal. Està per jubilar ja, Estrugo, el moniato eixe, el botó el tenim per jubilar.
Bueno, molt ben, pegat un apretó, quatre gats de rota, ha sigut una edició del programa de Berwen passat de categoria mundial. Guanyat uns, però igual te podíem haver guanyat qualsevol. 19 punts, 4 gats de Ròtova, 13 pastissers de Gandia Cavallers. Molt bé, tios. Molt ben fet, molt ben fet. Ho hem passat, mos hem rist, i no m'olvide, deixa dolcet, que per, exacte, com estava la cosa tan apurada en el tema del botonet, han dit, llevem-lo del faristol, que en una ceba anirà el dolç ahir a un poco i ara mos conteu que és este dolç, igual podria ser un bon moment este. Això que voleu, la idea quina és? Sí, a veure, el dolç es diu la delicada de Gandia. Muy bien. És un dolç que han creat l'Associació de Forners i Pastissers, que està a la venda en qualsevol pastisseria d'associats. Muy bien. I és perquè en Gandia no n'hi havia un dolç típic que vingués, pues sí, entonces van pensar en un dolç que durarà uns dies, que el que ve a Gandia... Este durarà poc. Se'l pot, este... No, este durarà poc. No, però que aguanta. El si que ve a Gandia se'l pot endur perfectament, hasta 10 dies, 12 dies pot durar-li i sense nevera. Si venen de Madrid o de Bilbao, qualsevol lloc, se'l poden emportar. Exacte. Delicat de Gandia. I de quin és el seu és un ingredient fonamental? És una pasteta de panau molt fineta, en una cremeta d'ametlla en pancetes i en ous. I taronxeta. I després dalt d'una micoteta de... Para, Pepe, para! Para, punyetero! Ara el tastarem, està realment molt bo i és un autèntic plaer, sí senyora. L'han portat uno per a tots vosaltres i havien portat un altre per als companys dels quatre gats per a que la derrota no fora tan amarga, però se la donarem, ja que hem guanyat, se la donarem també. Molt bé, bona gent, a més generosos, i gent que treballa de nit, i mira-los, i estupendos que estan, i prims, i bonicos, i de tot, llustrosos, i quasi la base nena. Bueno, anem als regals, xicons, vinga va, destapa, dos, quatre gats i un els forners, quan vulgueu. A de Àlex, 5. Àlex, 5. Àlex? Qui és Àlex? El meu fill. Àlex. Per tiquet? Apo, porta-li dos pitxers mitjanes, li farà il·lusió. Molt bé. Tu eres el de les pitxeries, no? Digue'm. Bueno, digues més. Tu. Un altre. B2. B2. Feixeta fallera d'Isabel Melis, indumentària valenciana. Molt bé, sou fallers? Jo bueno, sí, tu ixes? Ixia. De meravella. Volem la festa. Forners. Vosaltres, digue? Sí. Ah, sí, a Pepe. Va, pues l'autopista, A7. Ja ven el peatge, no? Mira-ho ahí. Ara. Ja està, això, clar. Ja està això clar. Almenys dos, almenys tres. Això sí que és de veres. Parlarem en el Baire, a veure si per ser vosaltres se pot fer una excepció. Són xicotet, no ocupen puesto. Vinga, va. I si no, pues aporten els dos pitxers. Quatre gats. Tu, Vicente. C1. M'has dit? C1. B1. Diu que fa Iron Man. En Expo Prado una cistelleta variaeta que té això, bueno, això per fer una almorzada de meravella. Una altra. A tu. G7. G7. Aneu als cantonets i feu-me treballar prou. Això és el que jo vull. Toqueu a Puturru de fan de categoria, eh? Bona gent. Sou paret per a dos. Molt bé. No sé si es pot ampliar, eh? Això també ho podem parlar. A veure, forners. A tu t'ho riu. D4. A veure, Rick. D4. Mira si n'hi ha coques ahir. 10 paquets de 10 coques d'ací de la terra, fetes en xeraco de Valdés. Muy bien. 4 coques. 4 gats. Ara dic jo, vale. 4 coques, sí. En Renyanet, deixa bo de Doñer. F de Ferran, 5. F de Ferran 5. Ferran qui és? Vol fer-li un homenatge a l'altre? Xiquet pizza i a l'altre... Pues bé, una cistelleta. El vi que del que des tu, eh? El xiquet no... No, ja tenim dos cistelletes, vull dir. No, no, de maravilla. Això té pernil o què? Forners. Pernil. Ah, era un altre? Ah, perdó, sí, sí. A1. Vale. Tira pa callar.
Massatge per l'Iron Man. Aquí. I no tenen que fer molts quilòmetres. Això és. Quan sí, acabe Vicente l'Iron Man, que se passe per aquí. Molt bé. A veure, Forners. A Salva, tírale. Vale. G de Gandia, 5. G de Gandia... 5. Diu Salva. Bien, perfumet, això ho podeu, no sé, un regalet a la dona o a l'home, o sí, qui vulga. Para eso, para eso, para eso, para eso. Sí, para eso. Va, yo diré uno ahora. E de Eva, uno, si no es la dona, es mosquitera también. E de Eva, uno. Ah, va, me voy a pasar de moda el tema de los que... Va, neteja, y son una volta al año con Befero. Molt bé, molt bé. Neteja dental, una, tres. A tu. El de... uno. De uno. Alfa, no digueu que no us heu perfumat vosaltres també. Forners. A veure... B4. Barcelona 4. Barcelona 4. No seràs del Barça? No. Ah, val. Ah, val. Mira. Mitjonets fallers també d'ahir dels amics d'Isabel Melis, indumentària, val. La faixeta a vosaltres mos haurà vingut millor. Sí, bé. Però canvieu la faixeta pels mitjons. Va, tireu-li quatre gats. E 7. E 7, a veure. Ja són 4, va. Ja es podeu fer. Que tenim 4 pizzas. Poques pizzas, caram. No, de veres. No deixareu res per menjar ara. Tireu. G1. Ara és una puntilleta de fallera, eh? Tu tens companyia, Iber, per així? Tenia, bueno, no puc regalar. Vaja, mel. Si no em van així, Forners, claro. Què fem? A Ricardo. Va, Ricardo. Va, jo. Va, tu. Pues... va, un grau, un G. Un grau del grau. Passió. G3. G3. 3 pel grau. Un coixí viscoelàstic, m'han dit que pegués unes... trompais, unes becaes per la nit, tenis els coixins. Tinc el sofà, tinc el sofà fet una pena, una pena! Cada ronca val 40.000 euros, en aquests coixins. Jo que dormir a presa. Has acabat ja? Che, bueno, festa! Quatre gats, anem a dir 4 G, i al final no puc. És un moment que... bueno, tot el bo s'acaba, que dia aquell. Ha sigut un plaer, cavaller, m'ho he passat molt bé, ha sigut un gust, un plaer conèixer-vos. La setmana que ve més, no sé si millor, perquè aquesta setmana ha sigut un escàndalo. Cuideu-se molt i un aplaudiment per als concursants. Monstros! Un monstro! Un senyor! Moltes gràcies. Per després de la pizza. Ai, ai. Fenòmenos, un fenomen. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma... Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.